Bueno, aviam, la plataforma d'afectats per hipoteca som una associació que és totalment gratuïta, on està formada tant per gent afectada per no poder pagar la seva hipoteca i per ser desnonat, com per persones solitàries que ens deixen hores de la seva vida per almenys poder fer acompanyaments a gent i donar tot el suport possible. Normalment ens organitzem en assemblees setmanals on es fa una assessoria col·lectiva. Això vol dir que no tenim tampoc cap expert, però tot i que hi ha advocats que ens fan algun favor i venen també a donar algun tipus de suport i informació. Normalment l'experiència es basa de traient de tots els casos que hi ha, individuals. Mirem de que serveixi d'algú l'experiència de presa per cada un i que serveixi per aconsellar els diferents casos que tenim. La plataforma es va crear a Barcelona al febrer del 2009 per un grup de gent que venia d'altres moviments antiglobalització, del grup UB de Vivienda, i la van crear davant d'un sistema pervers que ja veien que deixava les famílies al carrer i que les deixava totalment indefenses. Les deixava indefenses perquè l'actual llei hipotecària el que fa és subhastar la teva vivenda habitual per un 60% del valor, deixant-te amb el 40% restant de deute, el que se li té que sumar uns interessos de demora que aplica el banc a vegades d'un 29% d'interessos. Recordem que l'usura està en el 30%. I unes costes judicials que molts cops van des dels 30.000 fins als 120.000 euros. El que molts cops moltes famílies el que s'han trobat és que el deute assumit és superior al deute amb el que van començar la vivenda, tot i que li treuen la vivenda. Llavors a Granollers vam veure amb molta gent del 15M, es va decidir unir a la plataforma amb una comissió que teníem sobre la vivenda. Vam crear una plataforma aquí a Granollers, érem dues, tres, quatre persones, i es van donar suport al barri de Sant Miquel, Tres Torres, l'associació de veïns d'allà de la zona. Estem molt agraïts d'haver-nos deixat un local durant gairebé un any i tot el suport mostrat per molts dels integrants d'aquella associació de veïns. Com la situació actual era la que era, nosaltres vam decidir, bueno, des de Barcelona però a totes les parts de l'Estat, que la nostra actuació tenia que ser desafiar la llei, fer desobediència civil, perquè la llei és una llei injusta i les lleis injustes s'han de canviar d'aquesta manera, desobeint-les, contra més gent millor, i un cop desobedients, doncs, obligar a l'Estat i als poders polítics a canviar aquestes lleis i fer-les al servei del poble, no que el poble estigui al servei de les lleis i quedant-se al carrer. Nosaltres tenim unes quantes campanyes que són els àmbits en els quals ens movem. Un d'ells és l'estop desnonaments, que és quan les famílies estan a punt de ser desnonades, mirem de portar molta gent a la porta de la casa, mirada per al desnonament. Participen tant entitats del poble com veïns, com col·lectius que hi hagin propers, com a Càritas de Bellavista també ens ha donat sempre suport. I el que fem és esperar allà que arribin la comitiva judicial, mirar de no deixar-los passar, mirar de negociar amb ells, que retardin el possible la data de desnonament, i en aquest temps que guanyem mirem de poder negociar amb els bancs. Negociar amb els bancs és una cosa bastant complicat. Tenen el poder, tenen tota la llei del seu costat, i el que mirem de fer nosaltres és d'anar-los creant una pressió. Una pressió que al principi comença amb poca pressió, va la persona afectada sola al banc a preguntar si li poden fer una adhesió en pagament. Si s'hi neguen, o com sol és habitual, els bancs s'amenacen i miren de crear més pressió encara perquè la persona es doni la volta i se'n vagi. Ja comencem a anar amb un parell de persones de la plataforma a fer un acompanyament, a mirar en què podem negociar, què es pot donar d'algun lloc. A vegades això ja funciona i ja miren d'arribar a acords, i a vegades que amb aquestes tampoc. Llavors anem fent una escalada de pressió, i el que fem és portar molta gent a la porta del banc, fent paperades als bancs, mirar de trucar a la premsa, mirar de fer-los mala publicitat. Llavors els bancs arriben a un moment que tenen en una balança la mala publicitat i el que poden treure de beneficis de la vivenda actual. Si aconseguim que la mala publicitat pesi més que l'altra, acaben cedint. Amb el que estem demostrant que la pressió i la desobediència civil funciona i és el camí a seguir per coses injustes. Una altra de les altres coses que estem fent és l'obra, bueno, el que hem denominat l'obra social de la PA. Es tracta de directament ocupacions de cases, de les famílies que han desnonat i es queden al carrer, tornen a ocupar la seva vivenda. Perquè considerem que si aquesta persona s'ha quedat sense vivenda i té un deute de 200-300.000 euros, té tot el dret moral d'ocupar la seva vivenda i tornar a viure allà. Tot i així, desafiant la llei també, que sobre ocupacions també pot tenir penes d'inclús de presó. S'ha de recordar també que últimament, aquesta setmana, han hi hagut uns canvis de lleis del govern on han demostrat clarament que no han fet res.
El que han fet és una pantomima. Només han tapat una mica el problema i només servirà per quatre famílies comptades que puguin tenir els problemes més greus. Igualment hi ha moltes famílies al carrer. Fins ara ens estàvem posant al punt de mira en les entitats bancàries que creiem que eren les directament responsables de la situació actual. Tot i així amb la connivencia de partits polítics, però apuntàvem més cap als bancs i caixes. Després d'aquesta setmana ens han demostrat que no estan mirant per fer res per nosaltres. En el que ja estem decidint, a part d'apuntar cap als bancs, apuntar també cap als partits polítics i que es facin responsables de les seves accions. Perquè no pot ser que les famílies morin dia al carrer. Recordem que hi ha a l'estat espanyol sencer, són 9 suïcidis diaris, 4 dels quals són relacionats directament amb la crisi. És una xifra que no es pot assumir i no podem permetre aquesta situació més endavant. Nosaltres, per anar en contra de tot el que estan dient, ja fa temps que estem promovent una ILP, una iniciativa legislativa popular, on ja portem més de 600.000 firmes. En principi fa falta 500.000 per portar-ho a l'Estat, bueno, al Parlament, i que debatin la llei electoral. És probable que ens la tombin encara amb tot el suport popular, amb el que encara ens donaran més motius, perquè serà és l'última opció legal que tenim per fer. Perquè si no ens fan cas amb això, doncs ja tindrem que mirar de fer accions més contundents encara. Recordem que és un dret la vivenda que ja queda constància a la Constitució i que se l'estan passant parlant malament pel forro. Llavors hem que agafar i reclamar els nostres drets i exigir-los, i si no ens els donen, agafar-los, perquè no pot ser aquesta situació gaire més temps. A la ILP el que demanem és la dació en pagament retroactiva, que vol dir que la família que entregui la casa se li perdonarà el deute i el deute quedarà cobert amb la vivenda, però no només pels casos a partir d'ara, sinó retroactiva des del 2007, que és a l'inici de la crisi, que és quan moltes famílies es van quedar ja sense vivenda. Aquestes famílies, moltes d'elles, encara tenen deutes bastant alts, de fins a 300.000, 400.000 euros, i que se'ls segueix reclamant de per vida. Llavors entenem que se'ls ha de condonar aquestes deutes. Una altra de les coses que es demana és la paralització dels desnonaments, però no dels desnonaments que digui l'Estat que són de casos extrems, no. Tots els desnonaments de primera vivenda. Considerem que tota la gent que és desnonada de la seva vivenda habitual és un cas d'extrema necessitat. No hi ha cap cas que es quedi al carrer que no sigui d'extrema necessitat. I una de les altres coses que exigim, que sembla que comencen a moure's per aquí, però no tenim gens de confiança en el que facin, és un parc de vivendes de lloguer social. Perquè moltes de les famílies que desnonen, alguns és que no tenen ni ingressos, no poden pagar res, ni un lloguer. Un lloguer social es basa en que com a màxim es pagui un 30% dels ingressos que tingui aquesta família. Poden rondar entre els 100 euros i els 200-300. Nosaltres veiem que una família això encara ho pot assumir. El que no pot assumir és un lloguer de 700 euros i pagar la llum, l'aigua, el gas, el menjar, quan últimament la gent o està alinem o el que està treballant està cobrant 900 euros de màxim. No es pot assumir. Nosaltres des del nostre col·lectiu animem a tots els que es puguem fer un cop de mà, tant si teniu problemes que es passeu pel nostre local. És a l'avinguda Enric Prat de la Riba, el número 82. Allà és on fem les assemblees cada dilluns a les 7 de la tarda. Si hi ha algú que no estigui afectat, però encara així tingui unes hores lliures a la setmana, ens aniria molt bé també el seu cop de mà, perquè anem molt, molt saturats tal com està la situació actual i ens fa falta tot el màxim d'ajuda possible. I bé, informar-vos també que aquesta és la part de Granollers, però bueno, tractem casos de tot, no tota la comarca, però de pobles propers. També hi ha una altra part a la Llagosta, una altra a Mollet. Ara estem intentant crear una part a Canovelles, perquè tant Canovelles com Bellavista tenen una casuística molt elevada de desnonaments. I almenys així mirarem de descentralitzar-ho una mica d'aquí i poder abarcar més gent. També per a altra gent a Canovelles. Si algú li queda referiat, doncs també estaríem agraïts. I res, agrair sobretot a la gent que ens deixa el local actual, que és l'associació Sota el Camí Ral, l'associació de veïns, i a totes les persones que venen als desnonaments, tots els que ens fan un cop de mà, totes les entitats que ens han donat suport fins ara i que ens segueixen donant. I estem demostrant que sí es pot, perquè és el que estem fent dia darrere dia. Moltes lluites que no s'havien fet perquè la gent ja no tenia la insistència de lluitar o es pensava que no servia per res, estem demostrant que sí que serveix. Així que endavant i força. Thank you.